Què és això? És només un nadó. Però un nadó de què? Abracem la família! Esteu preparats per la candomania? Ostres, la mare és una bèstia! Per què no puges un dia al ring? Jo no sóc un cangur. No sé saltar ni lluitar com vosaltres. Ni tan sols sé què sóc. Creus que n'hi ha d'altres com jo allà fora? Podria ser? Puc saber quina és la teva família? Perdó, això no ha sonat gaire bé. Segons la llegenda, hi ha una illa de gemmes. Igual que la meva. Quan acabem, et presentaré la fundadora del club d'aventurers, Quinel la Qual. Bé, senyora Quinel la Qual, aventurera extraordinària. Vull aquestes gemmes, ara! Allò és massa perillós per ell, Rex. Hauria de ser per aquí. Plató! Si em mato, m'enfadaré molt, em sents? Teo, mira la teva gemma! L'illa perduda! La llegenda deu ser real. La gemma és meva! No ho podeu fer, això! Hora de la cangomania! No hi haurà marxa enrere! Què puc fer? Sigues tu mateix. Però qui sóc jo? Sóc un tigre. I això és casa meva. Ostres, en Teo és una bèstia! Ostres! Terratrèmol! Ràpid! Quiet! A terra! Rodola! No, això és en cas d'incendi! Què hem de fer?